espectacular Andrea Bocelli, espectacular el ambiente que se vive ahora mismo en el Olímpico de Roma. Messi és la mare de totes les finals, és la final perfecta. Comença la final. ...27 de maig de 2009. Estadi Olímpic de Roma. El Barça, amb esforç, treball, constància i sacrifici, aconsegueix el somiat triplet. My head is
la paraula al capità del Futbol Club Barcelona, el capità del triplet, Carles Puyol. Vam dir que la portaríem, ja la teniu aquí. Ara podem dir en veu alta, hem fet història. Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Este año hemos hecho una temporada bien de puta madre. 1899 va néixer un club que porto al cor. Blaugrana són els colors. Futbol Club Barcelona. Durante toda la temporada, mi única preocupación era sacaros una sonrisa. Espero haberlo conseguido. Después un año que hemos hecho el año pasado muy mal y yo también, que ahora puedo decir que yo soy culé. Gracias. ¡Viva Cataluña! Bona nit, afició! Visca el Barça! Visca Catalunya! Visca! Si voleu més, que el míster siga més anys.